I jo voldria fer una crida al poble de Castellvell per participar a la festa del jove fins al més vell. Oida, oida, per fer una bona festa. Oida, oida, tu hi pots participar. Organitzem uns tallers de cultura popular perquè la festa major sigui espectacular. Oida, oida, per fer una bona festa. Oida, oida, tu hi pots participar. Aprendré a ser un lluertó o potser un bon cantaire, també un gralla o timbaler o potser un flabiolaire. Oida, oida, per fer una bona festa. Oida, oida, tu hi pots participar. Doncs ja ha quedat ben clar, si tu vols participar a fer gran la nostra festa, als tallers t'has d'apuntar. Oida, oida, per fer una bona festa. Oida, oida, tu hi pots participar.